Bussi de primeres per Messi, s'equivoca, recupera Siqueira. Ha tingut aquells moments però no ens acaba d'anar això, compte Piqué, providencial ara tallant, per recuperar Sergi Roberto amb Rakitic per la dreta, Rakitic, mira Piqué on és, la té per Messi a la frontal, la passada per Neymar, la deixa Neymar i per Jordi Alba enrere per Messi, gol del Barça, gol de Messi, jugada de Messi obrit per Jordi Alba, Alba enrere, de nou buscant a Messi i Messi barraca, gol del Barça, gol de Messi, gol 500 de Leo Messi, al minut 18, Barça 1, València 2, el València dins l'àrea, Paquito Porta.